Hola, soc Mercè. Mercè, la de les històries. Històries normalment meravelloses, històries per a fer riure, per a fer pensar, per a que ens agraden especialment. I jo ara vaig a parlar-vos d'una història que espere que pugueu agafar-la, tocar-la i gaudir-la. És una història d'una formigueta diferent, una formigueta fabulosa. Que quan va néixer això, me podeu preguntar? Doncs com ja sabeu que a mi m'agrada contar històries, un dia que estava jo amb Pau i Llúcia, que són les dos netetes que tinc, i que me digueren que els contara una història, perquè els iaios i les iaies contem històries sempre. I aleshores jo dic, bé, doncs vaig a contar-vos una història d'unes formigues així fosforito, que tenien un color de rosa fosforito, i que després teníem com puntetes grogues i unes altres puntetes de color blau cel. I me diuen les dos pilletes, escolta, iaia, que no som tontes, que resulta que no hi ha formigues així. I dic, bueno, sí que hi ha formigues així en la nostra imaginació, hi ha formigues així, formigues grans, formigues de tres potetes, hi ha totes les formigues que ens donen la gana. I és veritat que estan en la nostra imaginació. Però a que no sabíeu que en la realitat, en el món, en els formiguers, de tant en tant hi ha formigues blanques? I em digueren, ala, t'has passat 3 pobles, que això no és veritat. Jo dic, no, poc. I començarem a estudiar si podien existir animalets, no sols formigues, animalets i persones blanques. I sí, clar que existeixen. Aquestes persones es diuen persones albines, no calvines, albines. Un nom difícil, raret, però que es diu així. I aquesta història, que està plena de sentiments, ja veureu, a mi m'agrada molt, també m'ha fet riure moltíssim, tracta de la història d'una formigueta blanqueta com la neu, divina, preciosa. Bueno, espero que s'ho passeu molt bé, llegint-lo. Deseig.